En el vídeo d'avui anem a treballar la notació científica. La notació científica s'utilitza per expressar nombres que són massa grans, com per exemple la mida de la distància entre la Terra i el Sol. Si observem aquest gràfic, entre el Sol i la Terra n'hi ha vora 150 milions de quilòmetres. Mireu el número que cal escriure. Si parlem d'una balena té una massa de 60.000 quilos. També és un nombre prou gran com per anar escrivint contínuament. Si mirem la massa d'un virus, contempleu la quantitat de zeros que cal posar darrere de la coma decimal. I per últim, la massa d'un àtom també té prou nombres com que no caben en una mateixa línia. Per tant, totes aquestes xifres caldrà utilitzar algun mètode per poder simplificar-les i poder treballar amb elles. Si tornem a la mida entre la distància a la Terra i el Sol de 150 milions de quilòmetres, el primer que hem de fer és passar a metres, perquè la distància en el sistema internacional es mesura en metres. Per tant, trobem aquest número. Són 150 i després seguim 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 9 zeros més. Com expressem això en la notació científica? Molt bé, primer que res, la notació científica, com tenim aquí, és un número sencer, una coma, 1 o 2 decimals, multiplicat per 10 elevat a un número. I aquest número és el nombre de posicions que n'hi ha darrere de la unitat que tenim aquí davant. Per exemple, aquest número, els 150 milions de quilòmetres, serà un 1, una coma, un 5, que tenim aquí, i després aquí, damunt del 0 del 10, tants elements com nombres tenim darrere d'aquesta unitat. Per tant, aquí 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 i 11. Tenim 11 posicions darrere de l'1. Per tant, posarem l'1, el 5, que és el decimal, i aquí el nombre de posicions que trobem darrere d'aquest 1. I per últim col·locarem les unitats de l'expressió que estem treballant. Així, els 150 milions de quilòmetres s'han transformat en 1,5 per 10 elevat a 11 metres. Anem a veure ara la balena. La balena, 60.000 quilos. La unitat la deixem en els quilos, 60.000, i ara anem a veure de quina manera podem expressar això en notació científica. Seguint el criteri que hem parlat abans, la notació científica serà un número, que és el número que n'hi ha aquí davant, un 6 en aquest cas, coma, ara un decimal o 2, aquí com que tenim zeros doncs serà 0, multiplicat per 10 elevat al nombre de posicions que n'hi ha darrere d'aquest nombre. Per tant, si agafem aquest número, partim per aquí i contem 1, 2, 3, 4 posicions. Aleshores aquí col·locarem un 4 i després la unitat corresponent. Doncs 60.000 quilos corresponen a 6,00 per 10 elevat a 4. En aquest cas el que tenim és un nombre decimal. Ja no és un nombre tan gran, és un nombre més menut. Però el procediment serà exactament igual. El que comptarem serà el primer número diferent de 0 que tenim darrere de la coma, el col·locarem, per 10 elevat a en la posició decimal que ocupa. I aquí la posició serà, després de la coma, serà 1, 2, 3, 4, 5 i 6. Ocupa la sisena posició. Per tant, com que ocupa la sisena posició, col·locarem un menys i un 6. Doncs l'expressió de la gota d'aigua, de la massa de la gota d'aigua, serà 1 per 10 elevat a menys 6 quilograms. Si anem al virus, tornem a tindre un número molt menut i veiem que la unitat està aquí. Per tant, serà 1 per 10 elevat a menys, perquè és un nombre decimal menut, i ara buscarem quina és la seva posició decimal. Serà 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 i 21. Per tant, es troba en la posició 21. Aleshores, la massa del virus se pot expressar com 1 per 10 elevat a menys 21 quilos. I per últim, la massa d'un àtom la podem expressar d'esta manera. Busquem la primera xifra diferent de 0, que és aquesta d'aquí, la col·loquem els decimals, dos decimals. El que hem de fer és arrodonir als dos decimals. El 8, què farà el 8 en este 0? El pujarà un número, això serà un 1.
Això serà 1,2 decimals, que en aquest cas seran 1 i 1, multiplicat per 10 elevat a menys, i ara hem de buscar la posició d'este nombre que tenim aquí, que serà 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, la posició 25. Per tant, aquí col·locarem menys 25 quilos. I aquesta serà l'expressió en notació científica d'aquest nombre.